seu Instagram com el seu Twitter i ja sabeu que tot recolzament cap al bàsquet femení sempre serà molt benvingut. I per últim, si sou dels nous que per primer cop us heu ficat a Twitch i a sobre teniu contractat a l'Amazon Prime, no sé si tenim Comando Prime aquí. No tenim el Comando Prime. Bueno, doncs vinculeu la compte d'Amazon Prime amb el vostre Twitch i us podeu subscriure de manera totalment gratuïta un cop al mes. Així que seria de gran ajuda pel nostre canal. Ara ja, sense més demora, rebrem a la nostra convidada d'avui, a qui conec de fa molts anys i que vaig conèixer de manera casual en un 3x3, Eli Soriano! Com estem? Hola. Bona tarda. Com estàs? Pues molt bé, aquí una miqueta nerviosilla per aviam què preguntes, però bueno, prou bé, la veritat. Tu bé? Primera pregunta d'examen, començarem. Pita, patapumba. On va ser el 3x3 on ens vam conèixer? Jo crec que a Gavà, ¿vale? I si no és a Gavà, Feli, un moment. Si no és a Gavà, el situaria com per aquell costat d'allà. Vale? O sigui, m'aniria a Cubelles, per exemple, o alguna així. Cubelles. Bueno, vale. Sí. Anàvem bé. És com saps que ara hi ha un joc de Google que es diu GeoGuessr, que és a l'ordinador, et fica una imatge del Google Maps del rotllo imatge real, no el mapa, i has d'endevinar a on està del mapa. Llavors, podríem dir que més o menys t'has orientat bé, però... Bueno, necessitava una mica d'escalfament i ja està. A partir d'ara ja vaig a fondo. La primera pregunta, fàcil, senzilla, com estàs? Bé, molt bé, la veritat. Bueno, ara crec que és un moment en què tothom vol estar, saps? Vull dir, personalment, la veritat és que estic supercontenta, és que no et puc enganyar. Vull dir, som unes privilegiades aquest any per com ha anat l'any i molt bé, la veritat, molt contenta. Quines fases són per tu, aquestes ja, en número? Les segones només. Bueno, has estat 5 temporades a Lliga 2, 2 de 5, és un 40%. Jo vull aquest percentatge, Jo vull... No està mal. I fora del bàsquet, ara parlàvem fora del directe, estàvem parlant de si estaves treballant, que no me'n recordava si treballaves o si no havies acabat encara els estudis, però sí, m'has dit que efectivament estaves treballant. T'ha afectat molt el tema de la pandèmia, la feina? Si ho pots explicar, si no és algo molt privat. No, bueno, la veritat és que ho hem comentat amb tots els companys de col·le. Bueno, jo estic a un col·le, vale? Estic fent unes hores de profe de piscina i la veritat és que ho hem comentat, que jo penso que als col·les s'ha gestionat superbé aquesta situació. Vull dir, al final està supercontrolat i bueno, està bastant demostrat que ha funcionat l'actuació que han fet, no? Durant tot l'any. Al final, quan un nen ha donat positiu a una classe, ens hem trobat que en molts pocs casos de cop hem tingut 20 positius més, saps? Vull dir, bueno, almenys a la meva escola no ha passat i pel que sé i he escoltat tampoc ha sigut així. Per tant, podríem dir que als col·les, evidentment, vas amb la mascareta, saps? Vull dir, certs inconvenients, però bueno, penso que no hem sigut un sector molt damnificat, saps? En aquest sentit. I de fet, segurament en l'esport tampoc, però per exemple, parlàvem de que jo havia fitxat per l'EVA del Badalonès farà cosa de 2 mesos i realment no hem tingut ningú cas positiu en 2 mesos. L'equip en si, des del setembre que va començar, tampoc ha tingut cap. Així que és un fet també que demostra que mantenint poques, anava a dir poques, però són bastantes recomanacions que hem de seguir, al final es pot arribar a portar mitjanament un ritme de vida mitjanament, i dic molt mitjanament, i potser és massa, però normal, no? Eli, estem parlant que ha sigut una temporada rara i ahir, per exemple, parlàvem amb l'Ainoa i, clar, el Barça casualment no ha tingut cap aplaçament durant l'any. En el vostre cas, crec que sí que heu tingut un parell, si no me'n recordo malament. Veu tenir un desembre molt atapeït, si no recordo malament heu jugat 7 o 8 partits. Horrible. Però tot i així, tampoc ha sigut un desastre, no? Com potser es podia preveure. No, bueno, jo crec que és veritat que la primera volta, aquesta segona volta, si no m'equivoco, hem anat partit a partit com tocava, ¿vale? Lo qual també és el que tu deies, es demostra que en el moment que comences a fer la bombolla, saps? Vull dir, tothom comença a fer els tests d'antígens i vas tancant com aquest cercle, no? Que al final pues, és obvi que no, cada cap de setmana no pots fer el que et doni la gana, ¿vale? Però sí que aquest tema de les bombolles penso que ha funcionat i s'ha notat sobretot en això, segona volta, primera volta. Nosaltres la primera volta
hi ha la setmana crítica aquella que juguem a casa, marxem a Saragossa i juguem 2 partits seguits, crec que dissabte, si no m'equivoco, rebem a, no sé, a Sant Adrià, potser, o a Viladecans, ara no m'ho sé de memòria, però bueno, va ser una mica bogeria perquè sí que ens va passar i evidentment jo crec que afecta. O sigui, jo crec que, com tu deies, Barça que en aquest cas no ha tingut cap peron, home, jo crec que superbé, perquè nosaltres al final sí, deixes d'entrenar 10 dies, vull dir, al final són 10 dies que sí, que el preparador físic t'envia físic per fer a casa i tot, però al final no és una feina a pista, trenca tota la dinàmica, al final perdre 10 dies d'entreno és una barbaritat, saps? És una barbaritat. De fet, jo segurament quan estava, que encara no entrenava amb dinàmica d'equip ni de 5x5, jo físicament em trobava superbé, perquè òbviament no he deixat d'anar a una canasta a fotre uns tiros, quan ens deixaven entrenar, tot i que fos a l'aire lliure, entrenava tot i que no fos ritme de 5x5, però sí que feia cosetes, i jo físicament em notava bé, normal. Però és cert que va ser la primera setmana d'entrenos, el primer entreno vaig ser incapaç d'acabar el 5x5. O sigui, estava totalment mort, però mort ofegat de dir, hòstia. I de fet vaig tenir dubtes si amb el... Clar, jo fitxava per 3 mesos. Vaig dir, hòstia, aviam si faré una mica tard i començaré a estar bé quan quedin 2 jornades i ja no en juguem res. Però sí que jo crec que és clau que els equips, sobretot en el Barça en aquest cas, i vosaltres que veu tenir el peron al principi, però que heu tingut tota aquesta segona volta on l'heu pogut fer més del tirón, sí. A sobre també s'ha notat potser en els resultats, perquè, ojo, Lima Horta, 3 derrotes en tota la temporada, tenint el Barça invicte al grup, és a dir, les 2 derrotes contra elles, podríem dir que només heu perdut un partit dels competitius, per dir-ho d'una manera. Sí, totalment correcte. Bueno, nosaltres és que estem superorgulloses de l'any que hem fet, o sigui, que pensem que té un mèrit increïble amb la plantilla que tenim, que al final no deixem de ser 11-12 ties, que al final treballem, estudiem, que estem aquí per amor a l'arte i perquè ens agrada el bàsquet, i vull dir que al final crec que tenim un mèrit, ja lo digo yo todo, o sea, así de claro, No, però vull dir que al final s'ha de recordar i, oye, que aquí hi ha molts equips, anirem a aquesta fase contra molts equips amb 3, 4, 5 americanes, gent que es dedica a això, gent que es passa tot el dia matí i tarda a les pistes. Nosaltres no tenim aquesta condició i per això penso que encara té més mèrit el nostre 23-3 aquest any. O sigui, vull dir, estem contentíssimes. Vull dir, contentíssimes i al final crec que s'havia de fer. Crec que al principi jo et deia, no? Hòstia, crec que no haver arribat a una fase, no? Potser no era l'any per no arribar a la fase, però crec que els deures s'havien d'haver fet bé i els hem fet de 10, per a mi gusto, la verdad, Vull dir, al final ja està, així que és que no et puc dir res més, perquè, vamos, estamos contentíssimes. De fet, això ajudarà segurament al no ser un equip tan marcadament professional, perquè no ho sou marcadament professional, teniu la vostra feina, la majoria, per no dir totes, els estudis, farà que aquestes fases segurament també les aneu a gaudir encara més, no? El plan és el nostre premi, és la nostra recompensa, que surt molt bé, millor. Que no surt tan bé, doncs que almenys no hagi quedat res a les nostres mans de que no ho hagin fet, no? Correcte. Bueno, nosaltres anem amb tota la intenció, almenys, de competir-ho tot. Vamos, és el que et deia abans, saps? Mira el Valle, saps? Vull dir, i punto i final. Vull dir, estem enxitxadíssimes, com aquell que diria, i disposades a anar allà i, vamos, competir-ho tot. Fèlix, la veritat és que és el nostre premi, hi ha gent que s'ha hagut de demanar vacances, hi ha gent que no cobrarem els dies que no anem a la feina, llavors, bueno, hem d'anar allà a disfrutar-ho, vamos, al màxim. Però abans de començar a parlar més de les fases, de com han quedat els grups, de què heu més el format, et vull donar un pequeño, ja que tenim aquesta confiança de que ens coneixem de fa anys, ese pequeño tirón de orejas. He estat mirant estadístiques individuals, Eli, que, ojo, aquest any has fet 8,6 punts de mitja, 3,8 rebots, 3,5 assistències i una valoració de 8,3 en 23 minuts de mitja, però numèricament, dic numèricament, és la pitjor temporada d'Eli Soriano a Lliga 2. Vaya tu, què me dices? Tens aquesta sensació d'haver fet la pitjor, entre cometes, dic moltes cometes, la pitjor temporada a nivell individual? Bueno, sincerament és que no... Penso que no és important. O sigui, vull dir, no puc valorar les temporades pels números, no? Vull dir, jo, al final, jo veig a una persona jugar i jo crec que hi ha tantes... O sigui, que sí, que evidentemente los puntos, pues al final es algo numéric, ¿no? Y al final una tía que mete 36, pues no es lo mismo que una que mete 4, eso está claro.
Però és que la que fica 4 pot fer tantes coses intangibles que no es marquin a les assistències que me da igual, saps? O sigui, vull dir, al final, no sé, que sí, que sería súper bonito tener de media un 22 de valoración. Sí, sería genial, seguro. Saps? Vull dir, però si el meu equip amb això, amb el 8,6 aquest, li ha servit per arribar a 23-3... Has sentit la musiqueta? Sí, he sentit la musiqueta. Això sona sempre que ens segueix algú i jo sempre agraeixo. Per exemple, ha sigut Ergual que ens ha començat a seguir, així que moltes gràcies, Ergual. I de fet anava a afegir a tot això que deies que segurament aquest és potser l'any dels equips en els que has estat a Lliga 2 en el que potser, m'invento, al Joventut les Corts tenies un rol molt més protagonista, absorbies molt més atac, també distribuïes molt més joc i potser aquest any la definició de l'equip del Lima és que és potser l'equip que més equip és en quant a figures individuals, és a dir, que qualsevol de les jugadores de l'equip en qualsevol moment et pot assumir un rol protagonista? Evidentment. Vull dir, evidentment, i això és boníssim perquè al final penso que si no, aquell jugador X té una pressió brutal. O sigui, al final, vull dir, jo crec que l'equip està fet de gent que, vamos, que en qualsevol dia pot ser una, la que sigui determinant. I crec que aquesta és la gràcia, també al final d'un equip, no? Perquè si són molt més difícils de parar, vull pensar, perquè al final tothom pot sumar i bueno, és que és això, sí, suposo que sí. I ja, l'última, abans de començar a parlar de les fases, d'entrar en matèria, amb l'Ainoa parlàvem de la desigualtat que hi ha hagut, no només en el grup català, balear, aragonès, sinó també en la resta de grups de Lliga Femenina 2. De fet, el vostre bagatge de punts a favor i en contra és de mitja de més de 13 punts d'avantatge, que és una barbaritat tenint en compte que són 26 partits, són molts punts de diferència. I també parlaven del que encara no ha confirmat la FEP, però que tot apunta que serà així, que l'any que ve es crearà aquesta nova Lliga Femenina 2 Pro en un grup únic. Creus que és necessari, que li fa falta, tal i com està la situació i el nivell del bàsquet femení actual? Jo vull pensar que no faran el del grup aquest de Lliga Pro, la veritat. Sí, vull pensar que no, perquè al final penso que hi ha molts clubs que no tindran els recursos per assolir una categoria així. Crec que al final és una realitat. Crec que el bàsquet femení tots sabem una miqueta com va el tema dels pressupostos dels clubs i crec que inventar-te un formato de Liga 2, llámalo Pro, on de cop ens fiquis a una barreja allà dels millors, no? Dels 4 millors aquests, i digues, venga, empieza a viajar Madrid, Galícia, no sé què i tal, jo crec que no seria l'aposta correcta, crec. No sé com anirà i la veritat, no tinc ni idea, però m'havien arribat unes altres coses i no sé per on anirà. Espero que no vagi així perquè si no hi ha molts clubs que, el nostre no, per exemple, però hi ha molts clubs que potser pateixen en aquest sentit. Sí, no, saps? I potser aquest estiu se'ls gira feina perquè en el cas de que es donés aquesta Lliga 2 Pro hauran de començar a córrer a buscar això que dèiem, patrocinis, recursos, i sabem que els equips de Barcelona precisament no estan rebent aquests ajuts i seria gairebé inviable poder-ho dur a terme. Vale, anem a parlar de les companyes. Avui estàs tu com a representant del Lima Horta. Com veus a les companyes? Com arriben a aquesta fase d'ascens? Jo crec que... Jo vull pensar que molt motivat tothom. O sigui, vull dir, penso que al final hi ha molta gent al vestuari. De fet, m'atreviria a dir que excepte l'Àngels, la Tutu i jo, que ja hem viscut alguna amb les Corts, i la Xènia, que també la Xènia, oye, equipo donde va, pam, equipo que firma fase d'ascenso. Crec que tota la resta, si no m'equivoco, és la seva primera fase. Llavors penso que la motivació ha d'estar aquí dalt i ha d'estar tothom contentíssim. És que al final la nostra temporada ha sigut tan positiva que ara si algú arriba que dice, pues me parecería súper mal, la verdad, como compañera. Vull dir, perquè al final hem d'estar totes, no sé, crec que tot l'any esperes aquest moment, saps? Vull dir, i al final la gent que ha deixat de jugar allà i tot, al final és com, vale, són 2 setmanes més solo, però la sensació és super diferent aquestes 2 setmanes, saps? Llavors, digues. Hi ha alguna companya, sobretot les que ja has compartit, que portes anys compartint vestuari, no tant, però
sobretot de les noves incorporacions, hi ha alguna que t'hagi sorprès gratament? És a dir, cap a bé que diguis, hòstia, no m'esperava que ens aportés tant a aquest fitxatge. La veritat, voy a ser un poco populista, me vas a Sí, decir, sí. però és que jo crec que totes. O sigui, vull dir, tant dintre de fora com fora de pista, al final, bueno, no sé, és com superagradable, no? Al final, quan tu fitxes gent i fiques gent a l'equip, no? Al final, que te salgan como este año és de, buah, xapó, saps? Vull dir, que gustazo, la veritat. Molt, molt, molt bé, molt, molt bé. Inclús Anna Grau, que va ser l'última incorporació que vam fer així, hòstia, jo no la coneixia personalment i la verdad, no sé, muy, muy guai todo, no? Vull dir, Al, la fi, veritat. al final, els que ja tenim una edat, perquè anem a dir-ho, Eli, tenim una edat ja, superem la treintena, eh, comen... jo molt més Vale, de... ja, també busquem una mica no només l'al·licient esportiu, no? Sinó que busquem, i jo crec que això tu has tingut molta sort en totes les temporades que has jugat, de tenir aquell grup humà al voltant que no només siguin els moments a pista, no? Sinó, i hem viscut aquests moments fora de pista junts en alguna festa que altra. És molt important, no?, aquesta comunió del vestuari dins i fora de la pista. molt, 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 molt. Bueno, és que per mi és importantíssim, eh? Vull dir, al final, tant quan les coses van bé com quan van malament, al final tenir com aquest grup humà, a més, nosaltres sempre hem xuleat d'esto, però perquè a més és una realitat. Vull dir, o sigui, al final hem fet barbacoas i ¿con quién vas? Con las del equipo. ¿Sabes? Vull dir, inclús de vacances i ¿con quién vas? Con las del equipo. ¿Sabes? Vull dir, i te vas a cenar un sábado o un domingo? Con las del equipo. Saps? Vull dir que al final, que tenim altra gent, però bueno, quan al final ho vols fer tot i sempre estàs pensant en pues, el que tu deies, no? Nos ganamos, venga, fiesta, vamos a cenar, tal. Quan estàs sempre així, no? Al final tot això suma, que si les novetades, que si... No sé, ens hem trobat en un ambient molt guai i és veritat que sempre he tingut molta sort i la veritat, des que era petita a les Corts, quan jugàvem a Copa i van començar a arribar com les veteranes, vale? Que com que en seguida vam entendre, no?, el que havíem de fer perquè aquest grup humà sempre fos una mica similar, no? Al final sempre hi ha diferències, però sempre amb aquesta idea, no?, de cumple de una, pues se trae merendola, se ganen partidos bueno, no sé, tot molt familiar que al final s'agraeix, saps? Vull dir, i funciona. De fet, nosaltres l'any passat aquí al Sant Andreu, que, bueno, Sant Andreu estàvem a segona catalana, però com ens feien l'estadística al partit, nosaltres fèiem que tant el que tenia la millor estadística del partit com el que tenia la pitjor, és a dir, el xaqueta verde, el que fa la valoració negativa, tots dos tenien que portar un al beure i l'altre al pica-pica del dijous, que és l'últim dia d'entreno. Llavors, es fomenta una mica inclús el que dius, no? Hòstia, has tingut un mal partit, tens un càstig, però és que el que ha jugat molt bé també et complementa aquest càstig. Llavors, es crea aquesta comunió i aquests moments que són tan agraïts. Ara sí, Eli, anem a parlar. Leganés, fase final, fases d'ascens a Lliga Femenina. Muy fuerte. Tu has mamado segunda, tu has mamado primera catalana, tu has mamado tercera, vas arribar a jugar? Pues mira, diria que sí, perquè va haver un any que ens van fer fitxa per si acabàvem patint o alguna així, a la Tutu i a mi, per anar a ajudar, i jo diria que va ser tercera catalana. Ara no sé si m'estic equivocant, però jo crec que sí. O sea, sí. He bebido de todos los ríos. T'haguessis imaginat que estaries disputant les teves segones fases d'ascens a la màxima divisió de Lliga Femenina? Mai, Fèlix, mai. O sigui, jo, quan era petita, els diumenges per la tarda anàvem amb ma mare a veure aquí al club, l'equip sènior, i crec que era segona catalana, y lo veía como, ¡buah, estas tías! ¿Sabes? En plan, yo no sé si voy a llegar, ¿sabes? A jugar así en segunda catalana, ¿sabes? Vull dir, no sé si voy a llegar, mama. I anàvem cada diumenge a veure-les i pues aquí estoy, ¿sabes? Vull dir, no te puedo decir más, clar. Ara sí, què et semblen aquestes fases? L'estructura, com s'ha fet, el sorteig, que sigui pur atzar. Què et sembla aquesta fase d'ascens? Que sabem que és especial, que no serà jo crec, almenys crec que no serà un tipus de fase que es quedi en futures edicions. És la que ens toca i l'haurem d'acceptar, però què et semblen? Bueno, mira, per començar, el tema que el sorteig no es pogués veure,
no m'agrada, ¿vale? No m'agrada perquè crec que estem justament en un moment on s'ha digitalitzat molt tot i tal, i bueno, creo que no hubiera costado nada. Me da igual porque al final lo important és com tu vagis a la fase i no contra qui et toqui jugar, Però bueno, crec que ho podrien haver fet una mica diferent, això. A partir d'aquí, el format, bueno, igual és una mica injust perquè els altres formats primer sempre tenia el quart del seu grup i es creuava amb segons i tercers de l'altre grup. Llavors, clar, en aquest sentit, doncs, ens fixem en el grup de Barça, per exemple, no? I no té cap quart. Després de la temporada que han fet, no tenir cap quart, doncs, pot semblar una mica injust, no? Pot semblar una mica injust. Però, bueno, enllaço una miqueta amb el que deia abans, Crec que al final tots hem d'anar una miqueta a jugar i da igual contra qui t'hagi tocat. És un premi enorme i les que anem allà som les afortunades d'aquest any. Hem jugat des del principi, que abans ho parlàvem també, i tot, i ja està. No creo que se quede así tampoco para futuros años, A mi el que sí m'agrada, Eli, d'aquest format, no el sorteig en si, el sorteig no m'agrada perquè al final que sigui atzar i que no hi hagi un premi esportiu a la temporada regular, a més, en una temporada regular tan dura per lo excepcional que ha sigut, sí que hi ha una cosa que m'agrada i és que els grups siguin de 3. Perquè si no et deixa, no et dona moment a la relaxació. Això està clar. Tot i que guanyis el primer partit, com més, només tindràs un altre partit, l'has de guanyar del màxim per un possible triple empat. Sí. I que són 2 partits. És un... Sí, bueno, o que pots perdre el primer i da igual, has d'estar pendent perquè potser si passa el que ha de passar i tu vas al... O sigui, és el mateix, saps? Vull dir... Bueno, sí, està guanyant en aquest sentit. Bueno, són 2 partits i has d'anar al 200 per 1.000 a... No sé, 200% a muerte. I aquests 2 partits que li han tocat al Lima Horta són contra Miralvalle de Plasencia i, ojo, l'anfitrió, el líder del grup B, el Leganés. Saps alguna d'aquests equips? Bueno, suposo que del Leganés sí, perquè estan si no m'equivoco, estan la Paula Palomares i Aitana, jugadores del 3x3. No? També, si no m'equivoco. Sí, no, ojito. Sí. Què en saps d'aquests equips? Què ens pots dir? Bueno, et podria dir que he vist algun partit així per Canal FEP, però perquè m'agrada anar mirant encara que siguin trossets i, sincerament, encara no hem treballat molt en ells perquè crec que penso que la filosofia una miqueta de l'equip és mirar-nos a nosaltres mateixes, saps? Vull dir, i aquests dies hem treballat el com fer les coses nosaltres bé, saps? Vull dir que al final és molt important també com anem allà mentalment, amb idees clares, sabent l'ABC que seguirem. I imagino que dilluns i dimarts, bueno, segur ja tindrem una miqueta més. A veure, sé que són equipos que tenen americanes, saps? Vull dir, i que té gent que la toca molt jugant això. Leganés ha fet una temporada brutal. Llàstima l'últim partit. Sí, no seria una temporada perfecta. Sí, si no hagués sigut un 26-0. I, bueno, està el grup de l'anfitrió, té les coses positives i les coses negatives, penso. Vull dir, però, bueno, és que és el que et deia abans. Jo miro el Valle, ¿sabes? I a partir d'aquí veremos què passa, saps? Vull dir... ja està. I dels altres grups, la pregunta. Grupo de la muerte. Quin és per tu el grup més dur? On està la cosa més, diguéssim, a l'aire, que no hi ha un clar favorit. Quin seria el grup de la mort? Sense comptar el teu, Vale, jo crec que el grup serà molt xulo de veure, serà el grup de Barça. De Barça, Celta, Alcobendas. Penso que seran 3 partits, bueno, sí, que tendremos que estar todos mirándolos perquè seran d'un gran nivell i al final, ahir no ho deia, no? Vull dir, al final el Celta que crec que passa com a tercer, bueno, és pràcticament un segon i un altre grup igual seria un primer. Per tant, bueno, tindrà molt mèrit aviam quina és la resolució d'aquell grup. Los que estan con Ferrol, para mi gusto, saps? Vull dir, al final Ferrol, jo l'he vist jugar i sensació d'estar a un altre nivell, tal qual t'ho dic. I del quart grup, bueno, el d'Ardoi, Sant Adrià i qui més hi ha allà, i el Canoe, bueno, doncs també estarà molt bé. 3 equips molt intensos, també, penso que s'han juntat. Però, bueno, el grup de Barça el trobo curiós de veure. Vamos a ver què passa. Sí, en el grup de Barça, òbviament el Barça, en teoria, clar, que és que sempre entrem en el mateix. Al final són grups que no s'han enfrontat en cap moment i per molt que hi hagi un invicte un i un no invicte l'altre no vol dir que siguin els 2 millors de tota Lliga Femenina 2, pel mateix que diem. Potser algú que estava al grup del Ferrol podria ser el primer a qualsevol altre grup o a l'inrevés. O imagina't, un últim potser estaria lluitant per cada quart o cinquè en un altre. O sigui que, correcte. Però aquesta és la gràcia de la fase, també. Vull dir, van els 4 equips que
han fet millor lliga regular i ja està, ja per això et deia que al final dels grups, bueno, injust o no injust, tu has d'anar a muerte, et toqui contra qui et toqui i sin pequeñeces, saps? Vull dir, ja està. Hi haurà alguna sorpresa aquesta fase? No me voy a disfrazar, si me estás preguntando eso no me voy a disfrazar. ¿Alguna sorpresa esportiva? Creus que algú, ja sigui algun gran o que és candidat, molt ferm candidat, podríem dir Ferrol, Leganés, Barça, que són els que han estat invictes quasi tot l'any, o que algun quart classificat pot donar la campanada i colar-se en aquestes semifinals que són finals, realment? Jo et contestaré dient que això és bàsquet i a un partit, Fèlix, pot passar qualsevol cosa. Qualsevol. Així que tampoc me mojaria mucho. Jo crec que sí, que poden passar, no sé, a priori, és que és el que et dic. Vull dir, un partit de bàsquet no es decideix a vegades en segons, en possessions, per tant, jo crec que sí, que ja espero, de fet, que sigui una fase d'aquestes chulas, ¿no? Vull dir, de dir, bueno, pues que todo el mundo tenga que jugar, ¿no? Y que alguien le apriete un poco las tuercas a Ferrol también, ¿no? Però per un tema de visibilitat, no? Sí, i de que sigui maco. No sé, sí. No tinc res en contra de ningú, Vull dir... I si parlem dels equips catalans, sense comptar Lima Horta, quin dels tres creus que té més opcions d'entrar a les semifinals? Una pregunta molt difícil, Sí? Et diria Barça molt clarament, però clar, és que Barça té el grup més... O sigui, el que jo he dit que era el grup de la muerte. Llavors no tindria cap sentit que digués... Però penso que Barça ha fet una... Bueno, també s'ha de valorar la temporada que ha fet i tot i penso que és un gran candidat. Vull dir, al final no t'enganyaré. Penso que Buet està al grup de Ferrol i que els desitjo el millor perquè està Olga, que li tinc molt de carinyo, per exemple, i mai li desitjaria res dolent, i Sant Adrià Ardoi, que no sé molt bé per on aniran, però vaja, Barça és possible que t'hauria de dir Barça, la veritat, per la temporada que ha fet, guiant-me una miqueta així. I ahir l'Ainhoa ens deixava una pregunta, que tu també hauràs de deixar una pregunta per la pròxima convidada, que és la Laura Soria. L'Ainhoa va deixar una pregunta de t'agradaria unes semis contra el Barça? Ni m'agradaria ni no, la veritat. Vull dir, jo al final ara una miqueta tot el rato lo mismo, jo ara mateix no puc pensar en una semifinal, el que tinc molt clar és que jo vull estar a la semifinal. Jo vull que Lima Horta estigui a la semifinal i a partir d'aquí me da igual que sea Barça, me da igual que sea quien sea, saps? Vull dir... Clar, vull dir, no m'importa, saps? Vull dir, bienvenido serà el que venga a la semifinal. I ara, vale, estem centrats en el Miral Valle, però estem somiant, imagina que estem dormint, estem somiant i el Lima guanya aquest partit de semifinals contra el Club Baloncesto Alcobendas, por decir uno, i té l'ascens esportivament. Creus que Lima Horta podria assumir un ascens a Lliga Femenina? Aviam, el club, sempre que, igual que ara amb els preferents, no va passar tot això, al final, quan s'assoleix una fita esportiva així, el club, evidentment, tirarà endavant. Saps? Vull dir, que després haguem de treballar més i que esperarem que com a únic club de Barcelona, saps? Vull dir, que politiquea me estoy poniendo ahora, no, saps? Però no, però és veritat, saps? Vull dir que després haurem de treballar i haurem de realment fer una visibilitat de, oye, no hay ningún otro club en Barcelona que esté en Liga 1 desde hace no sé cuántos años, jo crec que aquí sí que Barcelona s'hauria de ficar pel mig i patrocinadors, sponsors, o tracti com es tracti. Però la voluntat del club, vamos, estic 100% segura, ja t'ho dic jo, que sí, evidentment, es jugaria a Llegau. Vamos. El que està clar és que sense una ajuda, com bé dius, de la marca Barcelona, ja no sé si dir-te la ciutat, no sé si dir-te la Diputació o la província, però clar, tenim el precedent de l'any passat de Sant Adrià, que no va trobar aquests ajuts. Creus que no sé ciutat... Clar, Sant Adrià és Sant Adrià. Clar. Que jo et parlo de Barcelona com a, saps? Vull dir, Barcelona, som l'únic equip de Barcelona. Al final, el Barça està a Sant Feliu, no? D'aquí el Barça Sant Feliuenc, Boet està a Mataró, i Sant Adrià està a Sant Adrià. Llavors, al final, al ser l'únic club de Barcelona, jo vull pensar que, sincerament, sigui qui sigui, m'és igual, diguis com diguis tu, l'Ajuntament, la Diputació, m'és igual. Pienso que es un bon moment, no per dir, oye, ¿se apuesta por esto o no se apuesta por esto? Vull dir...
I aquí veurem pues, realment si hem aconseguit alguna cosa aquests anys amb el tema del bàsquet femení, no? De l'esport femení. Correcte. Seria, jo crec que la més clara demostració al final, perquè Clar. ara tothom s'apunta al carro del futbol femení, que de la no res, de tenir, crec que és quasi una tercera part de fitxes federatives a tot el territori, no només Catalunya, a tot el territori, del no res ara ja han aconseguit ser un esport professional, doncs jo crec que ara el bàsquet és el moment de que això ho marqui, no? De dir, mira, tenim un equip de Barcelona que té la Lliga 1. I no té renom, no és Futbol Club Barcelona, no és amb el seu dia quan l'Olesa va vincular-se amb l'Espanyol. Correcte. Recolzem o no el bàsquet femení? Perquè per això et deia que és important, no, com aquest moment, no, de dir que també s'haurà de mullar algú, saps? Vull dir, al final, perquè si no, pues seguirem sempre igual i ja està. L'Eli Soria no té en su lista de cosas por hacer, no sé si la tens, però si no la tens, imagina't que l'estem fent ara, ten en su lista de cosas por hacer jugar una temporada de Lliga Femenina? No. O sigui, vull dir, no tenia ni a la meva llista jugar Lliga Femenina 2, no me podria pensar. Bienvenidos fuera, evidentemente, saps? Vull dir, però com a experiència i tal, el que passa és que és el que et deia, per mi al final, clar, és que el meu cas és una mica estrany, Fèlix, perquè al final, per mi el bàsquet sempre ha sigut, al principi era una activitat extraescolar, saps? Vull dir, i vaig créixer com en l'ambient aquest, no, d'anar dient, venga, pues ara segunda, venga, ara primera, ara no sé què, ara te vas metiendo poco a poco. Mai he sigut una jugadora d'aquestes de, hòstia, preferentes, sabes de preferentes, sabes a un Liga 2, minut... No, llavors, com mai he tingut aquest... Jo anava a veure el Picadero, l'UB Barça en el seu moment i pensava, madre mía, sabes, esto es otra liga i ara estem com ahí a tocar, no, quasi. Vull dir, bueno, estàs jugant la fase aquesta per pujar aquella categoria i flipes, però no m'ho podria plantejar mai. Si el Lima pugés, jo seria la persona més feliç del món. ¿Sabes? Evidentemente luego tendría que hablar con Sergio para ver si me quiere o no. ¿Sabes? Que eso sería durísimo, ¿sabes? También. Pero evidentemente jugar amb el Lima que... Increïble, increïble. Que ara deies, no he estat mai a preferent, no sé què. El 2019, selecció espanyola 3x3, a Canadà estaves allà fent uns tirillos, no? Ah, sí, vaig anar, sí, és veritat. És veritat. Vale, última pregunta, abans de llegir les preguntes d'Instagram, que sobretot en David de Baloncesto Femenino, la conta d'Instagram de Baloncesto Femenino, t'ha deixat una bateria de preguntes bastant interessants. I la meva última pregunta, que més que una pregunta és una proposta. Imagina't que puja el Lima Horta. Quina promesa series capaç de complir del plan? Fèlix, si pugem a Lliga Femenina, faig això. Bueno, Félix, es que yo estoy muy loca, ¿eh? Ayúdame un poco porque... ¿sabes? Ayúdame un poco tú. ¿Sabes? No ho sé. No sóc una tia vergonyosa, vull dir... Tu pide, eh? Bueno, doncs el mateix que li vaig demanar a l'Ainoa. Jo segurament el diumenge... Sí. Chupao. Hecho. Ya te lo digo ahora. I jugar un 3x3 aquest estiu que ens ho vam prometre el dia que ens vam conèixer. Vinga, vale, va. Que abans m'has dit, no, que ara vull acabar i no penso un 3x3 i de fet dius que si haguessis de respondre ara no creus que jugaries, però si se sube, juguem un 3x3, sigui el que sigui, tot i que sigui un 3x3 masculí, ens fiquem allà o un mixta, lo que sea. Vinga, fet. Ara sí, anem a llegir les preguntes d'Instagram, que com dic, hi ha unes quantes perquè el David sobretot ha deixat aquí la bateria. Tenim unes 14. Jo crec que algunes s'assemblen, així que filtrarem una mica, Eli. La primera és del David i diu: quina ha estat la clau per aconseguir el magnífic balanç de 23-3? El treball, saps? Vull dir, al final tenim un entrenador que és molt, molt inconformista, m'atreviria a dir, i està sempre apretando les tuercas, que és molt positiu, i al final la nostra feina del dia a dia, del que parlàvem abans, no? El mèrit que té de gent com l'Àngels, no? Per exemple, que treballa allà a la Garriga, tal, baixa, treballa 8 hores, pam, i arriba allà i entrena com una campiona, fa el físic com una campiona, marxa a casa, el matí següent aixeca't a les 6 del matí. Per mi el sacrifici que fa aquest equip, al final, és que és importantíssim i com hem treballat durant tot l'any. Amb els confinaments que hem tingut i tot, com ho hem tirat endavant. La següent pregunta és: com es prepara una fase d'ascens? Us afegiu més pressió a la d'un partit de fase regular?
Com està sent aquesta setmana? Ja has dit que esteu focalitzant-vos primer en vosaltres mateixes, les petites coses que s'han de retocar. Suposo que aquesta setmana que entra ja començareu a treballar algú més del Miralvalle, però a nivell de sensacions, de pressió, com ho gestioneu això? No, jo penso que no és pressió. Nosaltres, en el nostre cas, és que almenys jo, ho veig com un premi, saps? Llavors, no podria tenir pressió per una cosa que al final ens hem guanyat, vull dir, a més sobradament, perquè nosaltres fa temps que sabem que estem ficats a la fase, saps? Vull dir, i al final és que és un premi, és que aquesta setmana no podem entrenar, és que hem seguit amb la continuïtat, abans et deia, inclús hem augmentat els entrenos, saps? Vull dir, però per un tema que al final hem d'arribar i hem d'intentar igualar, no? Abans parlàvem d'equipos superprofessionals, nosaltres, bueno, pues aquestes 2-3 setmanes hem intentat igualar una miqueta, que és molt difícil, ¿vale? Però hem intentat igualar una miqueta el treball que s'ha fet i al final penso que el que tenim són ganes de que arribi el dimecres i el dijous i comenci la fase i ja està, i que tota la temporada quedi recompensada. Següent pregunta ens diu: ja he jugat unes fases amb les Cors, si no recordo malament, diu el David. És cert, no? Que són amb les Cors, les altres fases? Sí, cert. No he jugat a cap altre lloc, o sigui, només poden ser les Cors. No, però dic que potser era amb el Lima ja... No, va ser amb les Cors. Et diu: quin consell pots donar a les companyes que no han jugat cap? Jo els diria ir sin miedo, ¿vale? Perquè jo crec que a nosaltres ens va passar una mica que nosaltres l'any de les Corts, clar, va ser un any super heavy perquè nosaltres havíem pujat justament aquell any, era el nostre primer any a Lliga 2 de moltes, ¿vale? Per no dir de totes, i clar, arribes a la fase després d'haver-te classificat a última jornada, no? I pienses, guau, qué premio, i no et pares a pensar que realment allí se puede llegar a... Això és el que et deia que podia sonar en algun moment a la fira. No, que això, no? O sigui, diria que hem d'anar a competir un partit més, saps? Vull dir, i no tant, és la fase, sinó és un partido más i punto, saps? Vull dir, al final som jugadores de bàsquet i s'ha de treballar igualment i ja està. ¿Sabes? Una como esta sensación de decir, nos hemos colado, ¿sabes? Este año nos hemos colado, este año estamos allí desde hace tiempo, por lo tanto hay que ir a competir. Com et definiries el teu estil de joc en 3 paraules? Complicado. Qué complicado, Félix. Això li dura al David, de baloncesto femenino. Ya le diré luego. No sé, jo vull pensar que sóc una tia molt generosa jugant. O sigui, tant potser darrere defensivament com davant, ¿no? De hecho, a veces me riñen, porque yo siempre quiero que meta la canasta Tutu, ¿sabes? En plan, ahí a veces le doy balones que están mal dados, ¿sabes? Llavors, vull pensar que la generositat al final, no sé, también soy muy competitiva, eso lo metería dentro de cómo juego porque... Sí. És un estil de joc. Estàs afirmant com molt, llavors trobo que està bé. Sí, sóc una tia molt competitiva, és així, i a més sóc molt exigent també amb mi mateixa. M'agrada. Després ens pregunta que amb quina jugadora has estat més còmoda dins de pista. Hostia, es que con Tutu llevo muchos años, te diría Paula Tutusaus, pero porque al final es como, no sé. Y con Nere, que ahora cuando me viene Tutu, me viene Nere, ¿sabes? Vull dir, porque a Nere ahora está como allí muy lejos y no esto, pero jugant era brutal, ¿sabes? Vull dir, madre mía. Et dic la pregunta, aviam si saps qui l'ha fet. ¿Se vendría a jugar una temporada a Alemania? Dile que no me guíe, que ya sabe que yo no le puedo decir que no a nada, ¿sabes? Muy bien, entonces no, a Nere es la única persona que no le puedo decir que no a nada. Com es troba a faltar la Nere, me cago en Déu. Ole. Pero fuera del básquet, també. Sí, Vull dir, jo a la Nere, ya, mira, dentro de pista te podría decir 1000 motivos, pero es que fuera de pista te digo 2000. Sí. Saps? El que parlàvem abans, també, saps? Justament també parlaves de la Tutu, que la Tutu no m'ha deixat una pregunta. Jo et dic el que ha deixat, però et dic el que ha deixat perquè potser té alguna interpretació. M'ha ficat 2 emoticonos. No sé si tenen algun significat o no, però és l'emoticono que surt així. Explica'ns alguna cosa, perquè jo m'he quedat... No te res. Me hace gracia porque tú es una tía así muy... Sí, es Tutu. Yo me entiendo, ya está, con el emoticono es suficiente. A veure si et sona aquesta. Vane Verbo.
Què és? Pregunta. 3 coses imprescindibles que t'emportes a les fases. Materials. Materials. Vale. Les bambes, seguro, vale? Perquè odiaria el de deixar-me les bambes i haver de jugar amb unes altres bambes, T'imagines? Ho llevaria fatal, L'equipació, no? T'hauria de dir, perquè clar, si arribo ja sense equipació, doncs seria una mica desastre el tema. I el tape. El tape. Sin el tape no voy a ningún lado, Félix. La Switch a casa, no? La Nintendo Switch? Bueno, potser me l'emporto, la veritat, perquè hem d'estar tantes hores allà ficades que no sé jo si me l'hauria d'emportar. Potser... Que mal, Que mal. Mira, Me voy a ostres! anar con esta tal Vanessa, yo luego, sí. Marc Caminal, que és un seguidor del Cadí la Seu, perquè és de la Seu, ens pregunta: fes un equip 3x3 amb jugador espanyol, jugadora espanyola, jugador o jugadora internacional i tu. És a dir, has d'escollir 3 companys, un masculí d'aquí d'Espanya, un femení d'Espanya i un masculí o femení internacional. Quin seria el teu equip? Joder. Vale, a ver, metería a Luka Doncic, ¿sabes? Vull dir, porque se puede, ¿no? Sí, sí. ¿No? O Harden, por ejemplo, que me encanta también. Vull dir, metería uno de estos dos. Luego de jugadora de aquí, potser ficaria, no sé, Maria Araujo, per exemple, saps? Vull dir, així, no? Sí, sí, sí. Topoten. Imponente. Y de jugador, a ver, he escogido a Harden, no sé qué, me faltaría un tío grandote, ¿no? Pues a Marc Gasol, por ejemplo, oye. Dios. Hombre, no? Vull dir, ja que em deixes pensar a lo grande, ficar una miqueta així, un perfil, no? Una mica de... Sí, sí. Ara, jo no sé si tinc jo aquell equip, però bueno, això és un altre tema, saps? I l'última pregunta. Ah, no, mira, l'última pregunta és la mateixa que ens han fet de companya d'equip amb la que et sents més còmode a pista, i hem respost que amb la Tutu i en su dia amb la Nere. Així que vaig a actualitzar per si algú ara s'anima d'última hora. No, no s'anima ningú. Doncs ja tindríem les preguntes d'Instagram. Eli, ja hem complert els quasi 50 minuts d'entrevista, que és el que teníem previst. Com un reloj suïzo, esto, No, vas on time, hijo? O sea, madre mía. A sobre, a tu no se t'ha de treure cap resposta, perquè a vegades tinc algunes entrevistes que és tengo que hurgar ahí para que me responda. I no, tu ets una tia que solta el que pensa, que és com hauria de ser. Així que, Eli, només em queda, primer, agrair-te que hagis acceptat, com sempre, la invitació a aquesta entrevisteta. Tu, Fèlix. I segon, desitjar-te tota la sort del món a aquestes fases, sobretot que us ho passeu molt bé, però també dir-te que jo segurament el diumenge estigui a Leganés i que espero veure't jugar el diumenge. Ja no dic el que passi, però que almenys et pugui veure diumenge jugar i veure com us ho passeu bé. Així que si vols acomiadar-te del xat que ens han estat veient, saludar qui vulguis o enviar un saludo a la mama. La mama, la mamá se sigue acordando de ti, mi mamá. Home. ¿Sabes? Estaba aquí el día en Cubelles també. No, bueno, que moltes gràcies per la gent que hagi estat per aquí i sobretot pel Twitter i tot. Gràcies a tu, perquè al final la feina que fas també és importantíssima pel que dèiem abans, tant de bàsquet com de bàsquet femení, ¿vale? En aquell moment de confinament, recordo, oye, vamos a ver esta flopistencia, oye, y así conoces a esta gente, em sembla brutal, felicitar-te i moltes gràcies a tu per haver-me convidat i per fer el que fas. Hablando de la flopistencia, saps que ara les faig també en català aquí en aquest canal. He estat... Jo és que el català lo llevo muy justo, Félix. Bueno, però bueno, que hi ha moltes flopistencias ara. Que estiguis atenta als MDs, als missatges privats, perquè creo que alguna invitación t'hi caurà. Bueno, bien recibida serà. I jo em despedeixo del xat també. Xat, moltíssimes gràcies com sempre per recolzar-nos quan fem aquesta mena de coses, quan comentem partits de Lliga Femenina al canal en castellà, quan fem entrevistes aquí en català. Hem sigut més de 20 persones, que és una autèntica barbaritat per tenir un canal que fa 3 setmanes que existeix. I dir-vos que ens veiem aquesta nit, si voleu, al canal de Flopball en castellano, jugant una mica al Dosca, per riure una mica. I demà tenim 2 entrevistes més aquí. Així que un petonet molt gran a tots
i us estimo molt. Us deixarem un canal en català de Twitch. Saps que aquí a Twitch, Eli, existeix una opció que quan tu acabes un directe, per promocionar a una altra gent, jo fico un comandament al xat i tot el que està al xat se'n va a un canal i el donen a conèixer. O sigui que mira, us passaré a Pulga Tejana, tu. És un canal en català, així anem fomentant també els canals en Twitch en català perquè no hi ha gaires. Eli, un petonet i ens veiem aviat. Un besito, Fèlix, ens veiem diumenge. Ole, ole. Adéu a tothom. Que els hi vaig jo per l'esquena.